Leroy Merlin i l'Ajuntament de Sabadell han signat un conveni per facilitar la creació de llocs de treball. L'empresa s'ubicarà al Parc Empresarial a Sant Pau de Riu-Sec. El Banc d'Espanya ha adjudicat un IM al BBVA. L'operació podria comportar retallades de plantilla. El ple ha aprovat el nou reglament de la ràdio municipal. El de Sabadell és el primer ajuntament gran que s'adapta a la Llei Audiovisual de Catalunya. El Parc Audiovisual de Terrassa acull aquests dies el rodatge del Cuerpo. José Coronado, Belén Rueda i Hugo Silva són els protagonistes. L'equip masculí de waterpolo del Club Natació de Sabadell ha guanyat la Copa del Rei. És la tercera vegada que ho aconsegueixen. L'equip de govern de l'Ajuntament de Sabadell elaborarà un pla de mandat 2012-2015. La moció, presentada pel Grup Municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, va ser aprovada per unanimitat en el ple municipal del mes de març, celebrat aquest dimarts. Aquest pla servirà per establir les mesures i accions principals que l'executiu pretén dur a terme durant el seu mandat. Malgrat que la redacció d'un document d'aquestes característiques no és obligatòria, diferents municipis catalans ja apliquen aquesta mesura, com és el cas de Terrassa, Badalona i Barcelona. Així doncs, el pla de mandat serà un mecanisme per avaluar la tasca del govern i que l'obligarà a fer un anàlisi acurat sobre les necessitats de la ciutat, a prioritzar accions, fixar compromisos i aclarir els recursos disponibles. Durant la sessió plenària de març també s'ha aprovat de manera definitiva el Reglament d'Organització i Funcionament del Servei Públic de Ràdio i l'anomenat Contracte Programa. El reglament és l'eina que regularà el servei públic de ràdio de l'Ajuntament per tal de garantir uns continguts de qualitat, així com una informació veraç, objectiva, plural i equilibrada. També servirà per fixar el model de gestió del servei, a través de la Societat Pública Comunicacions Audiovisuals de Sabadell. Pel que fa al contracte programa, estableix el model de finançament de la societat gestora i té l'objectiu de garantir l'autonomia de la gestió directa de la ràdio pública respecte als òrgans de govern. Aquest servei públic es finançarà principalment amb les aportacions del consistori, la presentació de serveis a la publicitat. L'aportació municipal serà de 710.000 euros anuals. La proposta d'entesa a favor de la bonificació de l'increment municipal de l'IBI previst per l'exercici de l'any 2012 i la demanda de la paralització de les obres del gasoducte Martorell-Figueres ha estat rebutjades. D'altra banda, el ple també va quedar marcat pel reclam dels empleats municipals que es varen concentrar durant més d'una hora davant de l'Ajuntament, denunciant l'incompliment del conveni 2008-2011. L'alcalde Manuel Bustos va recolzar, amb algunes condicions, el decret que obliga els ajuntaments a pagar els seus proveïdors durant la reunió celebrada a Madrid aquest dimecres. L'alcalde de Sabadell i president de la Federació de Municipis de Catalunya, Manuel Bustos, va assistir a la reunió de la Comissió Nacional de l'Administració Local convocada des del Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques per tractar les condicions del pagament a proveïdors per part dels ajuntaments i ens locals. Bustos, juntament amb altres representants dels consistoris espanyols, ha presentat algunes peticions per tal que el mecanisme de finançament que s'apliqui es basi en 3 principis bàsics. Un període ampli de carència entre 2 i 3 anys, un termini d'harmonització de préstec suficientment ampli per no estrangular l'economia dels ajuntaments i, sobretot, l'aplicació d'un tipus d'interès inferior al del mercat. L'Ajuntament de Sabadell i Leroy Merlin han signat aquest divendres un conveni de col·laboració per afavorir la creació d'ocupació amb motiu de l'obertura d'un nou establiment de l'empresa dins el projecte Sabadell Parc Empresarial. Es calcula que es crearan més de 150 llocs de treball entre promocions internes i de nova creació, amb contractes indefinits. Que está instalada en tu municipio, con lo cual paga sus impuestos en la ciudad y tiene también, en este caso, la virtud de que contratará a personas de Sabadell y su entorno más inmediato. Hablar de generación de ocupación, yo creo que es la noticia, es el titular. Tal y como están las situaciones, y todos los días podemos asistir a cierres de empresas, a anuncios de despidos, de ajustes en las empresas, ERES, y que hoy, pues digamos, pues aquí se va a crear empleo. 1, se va a consolidar el empleo existente, i 2, se crea empleo. Segons aquest conveni signat, l'Ajuntament de Sabadell oferirà el seu servei de borsa de treball en línia per facilitar la contractació de nous empleats i proporcionar un suport tècnic durant tot el procés de selecció de personal.
A més, l'Ajuntament posa a disposició de l'Heroi Merlin les instal·lacions, equipaments i serveis tècnics especialistes del vapor Llong per tal de proporcionar la formació específica que requereixin les persones seleccionades. Una extraordinaria oportunidad por las conexiones, por la movilidad, por la capacidad de atracción, también por la capacidad de servicios, porque es un espacio empresarial diferente a un polígono industrial. No es un polígono industrial clásico, es un espacio empresarial donde hay servicios, donde hay empresas, donde hay recuperación de nuestro río sec. El nou establiment de l'Heroi Merlin comptarà amb 8.000 metres quadrats de superfície de venda. Serà el 6è de la companyia a Catalunya i es preveu que s'obrirà el mes de juliol d'aquest any. S'està construint el passeig de Sant Pau de Riu-Sec en l'entorn de Sabadell Parc Empresarial, que també inclourà grans empreses com IKEA, Conforama, Viena o McDonald's. Així mateix, la botiga de l'Heroi Merlin de Sant Quirze romandrà també oberta i mantindrà els seus treballadors. La recent adjudicació d'un IM al BBVA feta pel Banc d'Espanya al preu simbòlic d'1 € podria comportar el tancament de 314 oficines i l'acomiadament de més de 1.000 empleats. El BBVA comptarà a Catalunya amb un miler d'oficines i 6.300 treballadors un cop completada l'absorció d'un IM, la qual cosa suposarà una reducció del nombre de sucursals en un 30% i una retallada de plantilla del 20%. No obstant, el banc destaca que la integració d'un IM millorarà el seu posicionament a Catalunya duplicant la seva quota de mercat. Un IM, fruit de la unió de Caixa Sabadell, Terrassa i Manlleu, va entrar en pèrdues a finals del 2011 i és la quarta caixa d'estalvis que ha sortit a subhasta des de l'inici de la crisi financera. El Banc d'Espanya va nacionalitzar-la el mes d'octubre passat amb una injecció de capital de 568 milions i 380 milions en participacions preferents convertibles de l'entitat. D'aquesta manera, en va quedar com a únic accionista i administrador. El BBVA preveu tancar l'operació de compra d'un IM durant el segon semestre d'aquest any i completar la integració a principis de 2013. Amb aquesta unió, l'entitat financera es convertirà en la més gran d'Espanya per damunt del Santander amb uns actius de 330.000 milions d'euros. El proper divendres, dia 16, és la festa patronal de Sant Josep i per això el Gremi de la Fusta de Sabadell i Comarca ha preparat un dia especial. Al matí tindrà lloc el 20è concurs d'estudiants de cicles formatius de la fusta a l'Escola Industrial de 9 a 2 del migdia i a les 9 de la nit el tradicional sopar de germanor a l'Hotel Urpí. Des de l'empresa sabadellenca Montesinos, que porta més de 30 anys treballant la fusta, el secretari del Gremi de la Fusta explica què se celebrarà el dia 16. Sí, el dia 16, al Gremi de la Fusta de Sabadell i Comarca, estem preparant el 20è concurs, la 20a edició del concurs d'aprenents, juntament amb col·laboració amb l'Escola Industrial. És un concurs internacional que té molt de prestigi a nivell nacional i internacional i intentem que els alumnes de l'Escola Industrial, juntament amb el Gremi de la Fusta, fem aquest tipus de concurs per incentivar l'aprenentatge d'aquest ofici tan maco. Actualment el Gremi disposa de més de 100 empreses associades i vol continuar creixent. El Gremi normalment sempre hem estat vinculat al Gremi de Barcelona, ara estem intentant fer una aposta més concreta, diguem-ne, del Vallès Occidental. Aproximadament tenim sobre uns 100 socis, 100 empreses de la demarcació. Estem intentant que siguem més, incentivar que siguem moltes més empreses les que representem el ram de la fusta, perquè ens trobem en uns moments complicats, però hem de lluitar per sortir d'aquesta situació i només podem lluitar si fem pinya tots i anem tots a una. El Gremi porta molts anys commemorar la seva festa patronal. La crisi econòmica no ha impedit que, un any més, es torni a celebrar. La Federació d'Associacions de Veïns de Sabadell està en lluita. Els seus portaveus reclamen d'una banda un nou finançament, ja que, segons diuen, l'Ajuntament els ha retirat el que tenien. De l'altra, volen un local on exercir la seva tasca. El problema tenemos que la Federación es una entidad que lleva más de 20 años luchando por el bien de todos los ciudadanos, de vecinos y vecinas de Sabadell. No tenemos local. Y aparte de que no tenemos local, ahora el Ayuntamiento desde 2008 hasta ahora empezó a bajarnos
la parte económica que nos daba para el SEDECU, la Oficina de Atención al Consumidor, que tenemos creada hace casi 20 años, y ahora en estos momentos ha pasado de 18.000, ha pasado al 2011, que nos había dejado 4.000, y el 2012 0. O sea que tenemos una técnica, la técnica que lleva todo el tema de oficina del SEDECU y la propia federación, y todo esto tenemos que cerrarlo. Fa més de 20 anys que treballen com a representants dels veïns i volen que el consistori els escolti. Creemos que la imparcialidad de la federación se está castigando, El alcalde no está castigando, porque le está dando locales, se le está haciendo locales a muchas entidades que para mí tienen todos los respetos como la nuestra, pero creemos que la nuestra es una entidad con más de 40.000 vecinos, que congrega 24 asociaciones que tiene, y con un trabajo y una historia de muchos años de lucha por los derechos de democracia de este país. La federació atén una mitjana de 2.000 consultes anuals. Per tal de continuar reclamant un nou finançament i un nou local, els seus representants iniciaran una sèrie de protestes. La primera és aquesta que veiem en imatges, davant l'Ajuntament. Ja està operatiu el nou portal web que l'Ajuntament de Sabadell posa a disposició dels ciutadans per accedir a tota la informació dels centres formatius i l'oferta educativa del municipi. Des de les administracions i en concret des de l'Ajuntament volem garantir que tots els pares i totes les mares de la nostra ciutat tinguin accés a la informació d'una manera clara, ràpida i senzilla. Es pot accedir a aquest servei online entrant a la pàgina web de l'Ajuntament a l'opció Educació i Formació dins la pestanya Viure a Sabadell. Allà els pares i tutors podran obtenir tot tipus d'informació sobre els diferents processos i tràmits educatius i solucionar tota mena de dubtes en relació a l'ensenyament. El portal inclou informació detallada dels passos que cal seguir per a fer la preinscripció escolar al nou curs 2012-2013, que s'obrirà del 19 al 30 d'aquest mes per tots els alumnes que accedeixin al segon cicle d'educació infantil, educació primària i educació secundària obligatòria. Els pares tenen la llibertat d'escollir l'escola que vulguin. Si hi ha més oferta que demanda, no hi ha cap problema, és a dir, el pare entra directament, bueno, el pare no, el nen o la nena entra directament a l'escola. Si hi ha més demanda que oferta, llavors s'apliquen uns criteris. Un dels criteris que s'apliquen és el criteri de proximitat del domicili. El contingut web ofereix la possibilitat de consultar la situació dels centres al plànol de la ciutat i saber quins ens corresponen amb màxima puntuació segons el lloc de residència. Una vegada ja han decidit, poden consultar el que en podríem dir l'apartat burocràtic, és a dir, quines dates té, quins papers ha de lliurar, on ho ha de lliurar, etc. Per tant, el calendari, els criteris i barems, els impresos, la documentació, i també podrà saber en aquell moment que si no decideix el contrari, quina escola tindrà vinculada de primària a secundària. El web també proporciona enllaços i dades d'interès sobre batxillerat, cicles formatius, estudis universitaris i formació per a adults. Continua detingut el pare de la nena de 4 mesos abandonada la setmana passada a Barberà del Vallès. La investigació es troba sota secret de sumari, però en cas de resultar culpable s'enfrontaria a una pena de presó de fins a 7 anys. Bueno, nosotros veníamos de dejar a un amigo en una zona de Barberà de Casas y 100 metros más adelante, pues al lado de unos contenedores nos encontramos, pues bueno, me pareció extraño ver un Masicuse al lado de unos contenedores de basura. Entonces, pues paré el coche, bajé y entonces es cuando me encontré a la niña y bueno, cuando bajé pues me puse las manos en la cabeza y es cuando ya participaron los dos amigos y no dimos crédito. Yo lo único que hice es abrirme la chaqueta y como estaba tan frío, pues tan fría la niña, pues me la puse entre la chaqueta y ya cuando reaccionó pues nos fuimos hacia los Mossos. El cas, que en un principi havia assumit la comissaria de Cerdanyola, es va traslladar a la comissaria de Terrassa, des d'on s'han dut a terme les investigacions pertinents.
Els 3 joves que van trobar el nadó ja han prestat declaració davant el jutge, relatant els fets succeïts la matinada del diumenge dia 26. En el juicio estaba el hermano de... Bueno, se había acercado el hermano de él y tampoco daba crédito a lo que había hecho. O sea, se ve que, bueno, para situarnos un poquito, es que a la niña la abandonó un padre... se ve que, bueno, según nos contaron los Mossos, habían tenido una discusión entre la mujer y él. Y bueno, pues se le ocurrió abandonar a la niña. Sí, era para que el juez tuviera más información y tal. Y yo creo que, bueno, harán otro juicio más. O sea, es más para recopilar datos y supongo que harán otro juicio más. Sí, la hora, bueno, sobre todo era a ver si concordaba las 3 historias. Als jutjats de Sabadell també va declarar el tiet de la nena, germà de l'acusat, que no donava crèdit al que havia passat. Segons sembla, després d'una forta discussió de parella, el pare hauria abandonat la nena dins una cistella, al costat d'uns contenidors al barri residencial de Can Gorgs, a Barberà del Vallès. No nos dijeron nada más de la niña, solo preguntamos a ver si, por tener algunos datos, porque no nos decían nada y solo nos dijeron que, bueno, que ya estaba con la madre y que habían tenido una discusión entre el marido y la mujer. La nena va ser traslladada a l'Hospital de Sabadell amb símptomes d'hipotèrmia, però aviat va rebre l'alta i va passar a disposició dels serveis socials de Terrassa. Rasgos sudamericanos sí, y bueno, sí que eran rasgos sudamericanos y luego, pues nada, nos quedamos con la característica de que tenía una peca y... Carapán, grande, riéndose, era graciosa la niña, sí. Una niña muy buena. Sí. La imagen de la niña siempre la vamos a tener, porque cuando la vimos la primera imagen esa siempre es la que te llega y es la que guardas. Segons hem sabut, actualment es troba amb la seva mare, malgrat que encara no s'han esclarit les circumstàncies que envolten l'abandonament. El cuerpo, la muerte no siempre es el final. Aquest és el nom del film que s'està rodant aquests dies al Parc Audiovisual de Terrassa. El cadàver d'una dona desapareix i un inspector intenta esbrinar què ha passat amb l'ajuda del marit de la desapareguda. Un thriller psicològic de principi a fi que s'estrenarà a finals d'any. Bueno, pues esta peli gira alrededor de la desaparición del cuerpo de una mujer de un depósito de cadáveres y la protagonizan el policía que está al cargo de investigar el caso y el viudo de la mujer desaparecida. José Coronado, Belén Rueda i Hugo Silva formen part del repartiment. Dijous van atendre els mitjans al passadís on succeeix una part de la història. Es un policía, no tiene nada que ver con el Santos Trinidad y No Habrá Paz. Este es un hombre que está muerto en vida, es un hombre, algo le pasó en el pasado que lo lleva a las espaldas y que no le deja vivir. Ha sido exalcohólico, es un hombre irascible, ha estado a punto de perder su trabajo. Y bueno, la película empieza con una llamada que le hacen que ha desaparecido un cadáver en la morgue, una noche lluviosa, y viene a investigar. Vais a ver a una mujer, Maika, con una personalidad muy fuerte. Es una mujer que viene de una familia muy potente económicamente, con una gran empresa que ha heredado ella y que dirige ella, con lo cual está acostumbrada a mandar, que le hagan caso, porque hay mucha gente que manda pero no le hacen caso, a controlarlo todo y en algunos momentos puede parecer un poquito prepotente y un poquito infalible. El personaje es el viudo de esta mujer que ha desaparecido. Y bueno, es un tipo que es un tipo, sobre todo es un químico, es un científico, un tipo que se dedica sobre todo a la ciencia, tiene una empresa farmacológica, bueno, en fin, lo importante es que es un tipo sobre todo que todos los razonamientos se lo lleva a lo que puede ser, a lo real, a lo científico, ¿no? Entonces cuando empiezan a pasar cosas raras, pues se desorienta bastante porque no entiende exactamente por qué sucede lo que sucede. Per crear aquests personatges, els 3 actors han modificat la seva imatge. No nos han cambiado el look para vernos distintos y ya está. Todos tenemos un porqué, todo está muy calculado y la verdad de una forma muy profesional. Al llarg del rodatge a Terrassa s'han escoltat sorolls paranormals, alguns provocats i d'altres misteriosos. Sí que te digo que yo aquí solita no me quedaba por la noche. Ha pasado... Es que claro, entre lo que nosotros hemos querido que pase, que no te puedo desvelar nada, y lo que ha pasado, también tendría que desvelarte lo que nosotros queríamos que pasara. És un poco lío, però han passat. A banda de Terrassa, també s'ha rodat a Barcelona.
Pues hemos rodado, aquí hemos estado 4 semanas, hemos estado por la zona franca, hemos estado en Cornellà, hemos estado en Sant Adrià, hemos estado en el Poblenou, hemos estado en una universidad, nos quedan unos restaurantes, bueno, un poco por todos lados. Els 3 actors principals asseguren que es porten molt bé entre ells. Pues es una maravilla porque me siento como en casa. Yo a Belén ya la conocía de periodistas, pasamos 3 o 4 años juntos y somos muy amigos y es una maravilla, es la verdad pura y es un poderío el que tiene impresionante. Y con Hugo pues fantástico también, la verdad es que además casi todo lo tengo con Hugo. José es muy fácil trabajar con él, es toda humanidad, por eso es el actor que es y la verdad es que hace que las cosas fluyan muy fáciles con el resto del equipo y luego cuando se te pone enfrente és el personatge i eso està molt bé. El rodatge durarà 9 setmanes i anirà a càrrec de la productora Rodar y Rodar, responsable de films com El Orfanato o Los Ojos de Julia. L'equip masculí de waterpolo del Club Natació de Sabadell acaba de guanyar, per 3a vegada, la Copa del Rei. Van sortir victoriosos d'un partit contra l'Atlètic Barceloneta amb un 10-11. Per això, l'Ajuntament els ha rebut aquesta setmana a la sala de plens. Per tant, tenim un gran club d'una gran ciutat i tenim un gran equip d'un gran club d'una gran ciutat. I vosaltres sou els protagonistes. I per tant, us vull traslladar l'honor en nom de la ciutat de Sabadell. És extraordinari tenir el nivell que teniu i encara ho és més que sigueu els millors. Els jugadors han estat acompanyats pel president del club, Miquel Torres, i el regidor d'Esports, Josep Ayuso, que han destacat el mèrit que això suposa per a l'equip i per la ciutat. Doncs hem de fer una valoració molt positiva. La Copa del Rei, com ha dit l'alcalde, no és quelcom que es conquereixi cada any. Darrere hi ha molt esforç, molta dedicació, molt sacrifici, tot un club darrere de l'equip, tota una afició de Sabadell darrere de l'equip, i bé, és una valoració evidentment molt positiva, per això aquí la felicitació que li hem volgut traslladar des de l'Ajuntament i des de la ciutat a aquest èxit esportiu. No va ser un partit fàcil, diu el capità. Van lluitar fins al final i es van emportar la copa a casa. Ell, però, va viure el triomf des de fora de la piscina, ja que va ser expulsat. Però bueno, sí que va ser un partit molt complicat, però és el que va comentar Gavi, no? L'entrenador va dir que havien de lluitar fins al final i la fe ens va portar a l'èxit. A partir d'ara, diu, cal seguir treballant per guanyar més trofeus. I el grup en si té alegria, no, per dir-ho així, però en el moment de treballar, d'estar a l'aigua, de forts, hem d'estar concentrats i és el que porta al final l'èxit, el treball. La Copa descansarà a partir d'avui a les instal·lacions del club junt amb la de 1997 i la de 2004.